Acompanyat del primer secretari del PSC, Salvador Illa, els socialistes vilanovins han viscut el seu acte central, en el que el partit ha reivindicat la seva vessant municipalista. Illa ha elogiat l'actitud política del candidat del PSC a Vilanova i diputat al Parlament de Catalunya, Juan Luis Ruiz, per la mirada àmplia amb la que, assegura, veu el futur tant de la ciutat com del conjunt de Catalunya. El líder dels socialistes catalans ha apel·lat a la mobilització del partit per ampliar també la seva base electoral en aquestes municipals, de les que n'espera uns bons resultats als ajuntaments, per contribuir també al futur de Catalunya i aconseguir el govern de la Generalitat. Però per posar Catalunya en marxa necessitem, Juan Luis, que tu posis Vilanova i la Geltrú en marxa. I tants pobles i ciutats com sigui possible de Catalunya en marxa. I no ho dic per dir-ho, ho dic perquè és així. Perquè nosaltres no concebem una Catalunya vista exclusivament des del Palau de la Generalitat, sinó que concebem una Catalunya que s'empeny des dels ajuntaments. I Vilanova i la Geltrú té un rol important. L'acte ha servit també al PSC de Vilanova per presentar les principals propostes del seu programa electoral, que situa les seves prioritats en la via pública i la mobilitat. De fet, Ruiz ha anunciat que la seva primera actuació, si arriba a l'alcaldia, seria retornar a la Ronda Ibèrica als 2 carrils per sentit en tot el seu trajecte. També inclou una aposta per una ciutat inclusiva, el compromís de respectar acords amb els treballadors dels serveis assistencials de la ciutat i la construcció de 170 habitatges de protecció oficial. Un altre punt que el PSC reivindica és el de la seguretat. Em nego a que la dreta tingui el monopoli del discurs de la seguretat pública. Perquè estic convençut que poques coses són més d'esquerres i poques coses són més progressistes que fer possible una ciutat que caminis pel carrer que caminis i visquis al barri que visquis, et sentis segur. I aquí el govern municipal, precisament, el que ha volgut fer amb els 3 solars que tenim de propietat municipal per destinar-los a l'habitatge públic, se'ls ha intentat vendre el millor postor amb la CUP al govern municipal. Doncs nosaltres ens comprometem a construir 170 habitatges socials en aquests solars municipals i destinar-los especialment als joves i als col·lectius en risc d'exclusió. El PSC ha tornat a presentar-se com un partit que treballa per fer una política útil i com l'única alternativa possible a un pacte entre Esquerra, Junts i la CUP, un pacte que dona per fet que repetirà si sumen numèricament.